L'Associació Esportiva Traus tanca la temporada 2010-2011 amb el torneig de Sant Joan al camp de futbol del complex esportiu municipal Julio Méndez. El Traus fa balanç i tanca la temporada de manera positiva amb bons resultats. L'equip amateur, tot i no haver aconseguit l'ascens, ha finalitzat la Lliga de Tercera Territorial en setena posició i subcampió també de la Copa del Baix Llobregat. I per la seva banda, la resta d'equips de l'entitat també han fet una molt bona temporada. Y con las categorías de fútbol base, pues bueno, más de lo mismo. Son criaturas pues, jóvenes pues, que se están empezando a conocer ahora, son categorías nuevas que también hemos creado en el AE Traus y bueno, no se puede pedir más. En general, satisfechos y muy contentos y agradecidos por todos. Tots els equips de futbol base del Traus han participat un any més de la cloenda de la temporada de l'entitat pretenca, juntament amb 6 clubs més. Al voltant de 180 nois i noies s'han donat cita a la gespa artificial del Julio Méndez per disputar el torneig. I com cada any el trofeu de Sant Joan de l'Associació Esportiva Traus ha estat tot un èxit i ha suposat un bon comiat de temporada.